L'aula consta de 2 blocs. Un bloc central, on hi ha el nom del curs, l'espai de comunicació i el contingut del curs. I un bloc lateral dret que conté recursos externs que et poden ser d'utilitat. En el bloc lateral dret hi ha l'enllaç a la bústia de correu CPNL. Recomanem que la consultis cada vegada que entris al curs. També hi ha un enllaç a preguntes més freqüents, que t'ajudaran a resoldre dubtes sobre el funcionament de la plataforma. Accés a diccionaris i eines de consulta, útils per a l'aprenentatge, i accés a l'Spotify del CPNL. A partir del bàsic 3, també tens un enllaç a la web del Voluntariat per la Llengua, un programa que permet parlar català amb una parella lingüística. El tutor te'n pot donar més detalls. En el bloc central, just a sota de la capçalera del curs, hi ha l'espai de comunicació amb el tutor i la resta d'alumnes. Des del tauler, el professor t'informarà de tot allò que és important per seguir el curs amb èxit. En el fòrum, pots enviar missatges perquè els vegin la resta d'alumnes o plantejar dubtes al tutor. És important que llegeixis els missatges d'aquests espais cada cop que entris a l'aula. Si en tens de nous, ho veuràs indicat a la vora. A sota de l'espai de comunicació hi ha les icones amb el contingut del curs. Tutorial, el meu curs, taller, els temes amb les activitats de cada nivell i la secció de teoria. Només en alguns nivells també trobaràs activitats complementàries que pots fer si vols practicar més. És important que entenguis que els continguts del curs estan ocults i els aniràs veient a mesura que avancis. Per exemple, quan acabis aquest tutorial podràs veure la secció El meu curs, on cal que consultis la presentació del tutor dins l'espai Hola, soc el teu tutor, si fas el nivell bàsic 1, o abans de començar posem-nos cara si fas un nivell entre el bàsic 2 i l'elemental 3. A la secció El meu curs també hi trobaràs el pla de treball, que és el document imprescindible per organitzar la feina i on pots consultar les dates de lliurament de les tasques d'avaluació. És molt important lliurar les tasques en la data indicada en el pla de treball. Si no ho fas així, la tasca es puntuarà amb un 0. A més, en aquest espai també pots consultar el programa i altra informació del curs. Un cop hagis vist la presentació del teu tutor i el pla de treball, s'activarà la secció del taller que has de fer per accedir a la resta de continguts del curs, el tema 1, el tema 2 i la teoria. A partir del nivell bàsic 3, trobaràs 2 preguntes per determinar si has de fer el taller o no. Si ja has fet un curs a la plataforma del CPNL, hauràs de respondre a un qüestionari. Quan el superis, habilitaràs els continguts del curs sense haver de fer el taller. Si mai has fet un curs a la plataforma del CPNL, l'hauràs de fer. En el taller, es proposen pràctiques per conèixer l'espai virtual i els principals tipus d'exercicis que hi trobaràs. Recorda que és imprescindible fer-lo per veure els continguts del curs, que de moment estan ocults. Els cursos consten de 2 temes, amb activitats d'aprenentatge de diferents tipus i tasques d'avaluació. Les tasques d'avaluació són obligatòries per superar el curs. N'hi ha 2 per tema, una a la meitat i l'altra al final de cada tema. Aquest avís t'indica d'on és cada tasca, però recorda que estan ocultes i només les podràs veure un cop hagis fet les activitats d'aprenentatge obligatòries detallades en el pla de treball. Quan obris la tasca, veuràs què has de fer i també els criteris que farà servir el tutor per valorar-la. La nota de curs depèn exclusivament de les notes que obtindràs a les tasques. La resta d'activitats no es tenen en compte per a la nota de curs. En els cursos Bàsic 1, Bàsic 2, Elemental 1 i Elemental 2, el tutor et proposarà de fer 2 sessions síncrones
per resoldre dues tasques utilitzant la plataforma Teams, una individualment i l'altra en grup. En els cursos Bàsic 3 i Elemental 3 es faran 3 sessions síncrones. El tutor te'n donarà més detalls. Per saber quines activitats d'aprenentatge són obligatòries, pots consultar el pla de treball i l'avís que n'informa quan obris l'activitat. Hi ha qüestionaris que són obligatoris i n'hi ha d'altres que no ho són. Tots els fòrums de pràctica oral que hi ha dins els temes, identificats amb aquesta icona, són obligatoris. A més, al final de cada tema hi ha una activitat anomenada El tema he après, que et permet reflexionar sobre el teu aprenentatge fins al moment. Una altra secció important és la de teoria, on trobaràs l'enllaç als continguts gramaticals del curs. Recomanem que la consultis sempre que ho necessitis.